Sota el nom de Dona Impuls a la Igualtat, la Palma va rebutjar un any més la violència de gènere i va donar suport a la igualtat entre homes i dones amb una setmana carregada d'activitats al voltant del Dia de la Dona, que va ser diumenge 8 de març. La Setmana per la Igualtat 2015 s'ha organitzat des de la Regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament de la Palma, amb l'ajuda i el suport de les àrees de Joventut, Esports i Cultura. Amb l'objectiu de fer arribar un missatge solidari i unificador a tota la població, a l'Aula Pasqual Oller i a la Biblioteca es van portar a terme tallers, jocs i sessions de contacontes des del dimarts 3 de març, amb els Jocs per la Igualtat al Punt Jove, destinats als infants del municipi. Dijous 5 de març es va portar a terme un taller de risoteràpia també a l'Aula Pasqual Oller, aquest cop només dirigit a dones, a càrrec de Marxa Salut. Des de les 6 de la tarda, l'aula va embogir de valent entre rialles, jocs i rebombori. T'agraden tant. Saps què? Aquestes princeses que t'agraden tant es tiren pets. Són unes pedorres, tot el dia s'estan tirant pets. Oh, mira, Laura, es va posar una cara de superenfadada. S'ha de posar cara de superenfadats? Però super... I va posar com un rugit, com aquest, i va dir que no! I el Marcel, que sí, que es tiren pets. I ella, que no! El divendres 6 de març, la tarda va estar protagonitzada també per un parell d'activitats portades a terme de forma transversal, tant al Punt Jove com a la Biblioteca Municipal. D'una banda, es va fer el taller per a nois i noies anomenat Soc com Soc, a càrrec de l'associació Enruta't, els qui treballen per construir una societat més justa, igualitària i saludable mitjançant el desenvolupament personal. L'objectiu del taller va ser conèixer-se una mica més, respectant a les altres persones i veient que tots som diferents, però no desiguals. I a poc, la casa de dos pisos va quedar també completament plena. Però ja gairebé tenien la solució. Tres pisos més a la casa. A Clementina ja feia molt temps que s'havia convertit en gratacel. I un dia l'Escur va trobar la casa buida. Es va enfadar moltíssim i no ho va entendre gent. Anys més tard, seguia explicant el mateix als seus amics. L'Artur seguia dient, realment la Clementina era una ingrata. A mi no li faltava res, tenia 25 pisos, tots 33 hores, i va marxar. Les tortugues viuen moltíssims anys, i és possible que la Clementina segueixi viatjant feliç pel món. És possible que toqui la flota i faci velles aquarel·les de plantes i flors. Si trobes una tortuga sense casa, intenta cridar-la, Clementina, Clementina. Si et contestes, segur que és ella. Us agrada el final? Sí. Què ha passat, llavors? A la vegada, a la Biblioteca Municipal s'estava portant a terme l'Hora del Conte, aquest cop a càrrec d'Umpa-Lumpa, tot explicant contes per la igualtat. La sessió la va desenvolupar la Gina Clotet, qui fa 15 anys que es dedica a la narració. Bé, doncs estem a punt de celebrar el dia 8 de març, el Dia de la Dona, i és una sessió que es diu Contes per la Igualtat de Gènere. I poso l'accent una mica en el fet de, bueno, de reflexionar sobre aquest tema. Parlarem de nens i nenes, d'homes i dones, de lleons i lleones, ho porto també al món animal, i una mica posant la lupa en el canvi de rols, en revisant una mica els estereotips que hi ha marcats en els contes. A través del conte és una manera d'inculcar també i de transmetre valors, i el de la igualtat és un d'ells. Jo tinc altres sessions que parlen potser de la família i en què incloc famílies de tota mena, famílies monoparentals, famílies molt grans, famílies de pares separats. En aquest cas, parlem de la igualtat, poso l'accent en això i es tracta una mica aquest tema.
No siempre las sesiones son per alliçonar de res, también hi ha fantasía, pero es una manera de posar aquí l'accent, ¿no? Y está bé que revisem. Y de fet, ara quan comenci faré una petita prova que acostumo a fer quan faig aquesta sessió de contes i veurem, tastarem una mica com està aquí el tema de la igualtat a la Palma de Cervelló. Com ho veuen els nens, això de què fa un pare i què fa una mare, per exemple, una pregunta tan senzilla com aquesta. Mireu, avui la sessió es diu Contes per la Igualtat. I la paraula igualtat de què ve? Igualtat vol dir igual, ve de la paraula igual. I parlaran de papas i mames, de senyors i senyores. Atenció, vaig a fer una llista. Qui visible aquí? He portat el boli de casa. Per apuntar, què fa? Penseu, abans de dir, penseu. Què fa una mama? Va, anem a fer una llista de coses que fa una mama. Va, darrere callats, anem a veure què fa. Anem a fer aquesta prova. Què fa una mama? Va. Va, que ens ha de fer una llista. Va, pensa. Fa els llits. Fa els llits. Què més fa la mama? Cuina. Cuina. Molt bé, què més fa la mama? Què fa un papa? Va, penseu. Primer penseu. Penseu. Condueix el cotxe. Condueix el cotxe. Què més fa un papa? Va. Juga a futbol. Què més? Ajuda a la mare. Ho ha dit la teva filla, eh? Planxa. Planxa. L'abril. Escolta, no sé, venien aquí a apuntar. Mira qui va dir. Que et vies a deixar la sopada. Què deies? Ens cuida, diuen per aquí. Ens cuida. Molt bé, què més? No m'has de dir la mateixa. Què més fa un poble? A vegades està il·luminada. El què? A vegades està il·luminada. I ara mira, que s'explica sobre el timó. Obriu bé els ulls com acaba aquesta història. No! Però la cirereta del pastís es va poder gaudir durant el matí del diumenge 8 de març, Dia de la Dona. A la Font del Marge es va celebrar la primera cursa de la Dona de la Palma, amb un nombre d'inscrits al voltant de les 300 persones, que van omplir la Font del Marge de gom a gom. Quina ha sigut la teva percepció? Ha sigut un èxit? Genial. La veritat és que avui és un dia de molta emoció, de veure el Passeig del Roure de color rosa, i de veure també les ganes amb les que ha col·laborat tothom i l'interès que li han posat. Vull dir, hem recollit des de nens de P3, crec que la inscripció més petita és una nena que té 2 anyets, que també ha corregut, i la més gran en té 73. Per tant, hi ha aquí una participació que recull una miqueta tota la població, no? I això era el nostre objectiu. Vam tancar inscripcions a partir del 27 i hi havia 250 persones apuntades, 200 amb dorsal, perquè només tenien dorsal les dones, i els nens a partir de cicle mitjà. Per tant, dorsals n'hi havia 202. El que passa és que després s'ha apuntat homes que també han participat en aquesta cursa, que hem calculat que eren uns 40, i després avui hi ha hagut també moltes inscripcions en el darrer moment, no? Que això també sí que ens esperàvem que potser s'apuntés algú, però és que s'han apuntat més de 60 persones. Nosaltres, clar, des de la Regidoria d'Igualtat, quan ens vam fer una reunió transversal, com et comentava, doncs, bueno, sí, va sortir la idea de poder fer una cursa. Clar, nosaltres des de la part tècnica, en l'àmbit que nosaltres treballem, organització d'una cursa, doncs la veritat és que no en tenim experiència. Per tant, la col·laboració del Roger ha sigut clau a l'hora de tenir en compte, per exemple, sobretot el tema de definició, de definir o marcar el que és el recorregut, i de preveure tot el que comporta organitzar una cursa, que nosaltres, de veritat, és que fins que no ho hem anat treballant, no hem sigut conscients del volum de feina que això comportava. M'agradaria destacar que ha sigut, tot i que l'organització s'ha portat molt des de la Regidoria d'Igualtat, amb la col·laboració amb esports, com comentàvem, que la ciutadania s'ha abocat. Vull dir, hem tingut una persona que ens ha vingut a fer animació o escalfament, millor dit,
hem tingut una persona que està aquí com fisioterapeuta per si algú té alguna lesió, doncs poder donar-los quatre orientacions, inclús fer algun massatge. I després tenim el banc del temps, que sense la seva col·laboració avui això hauria sigut una miqueta més dificultós. I la veritat és que s'agraeix moltíssim que tot el poble s'hi ha abocat. I això, evidentment, que satisfà, però que és un treball conjunt, no? Perquè avui l'objectiu era trobar-nos aquí i entre tots doncs, passar una vetllada, però sobretot prendre consciència de la importància de la igualtat avui en dia. No? 63, el Martí Uller.